Hola, sóc l'Andreu de Siurana. Nosaltres som els empresaris que des del 2012 vam decidir pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana, acollint-nos a l'article 204 de l'Estatut, aprovat el 2006 per una gran majoria de catalans, més del 70% en referèndum, i per més de 2/3 dels diputats del Parlament de Catalunya. Doncs bé, fa uns dies l'Agència Hacienda espanyola ens ha revocat el nostre NIF i ens ha bloquejat els comptes. És per això que faig aquest vídeo, per denunciar-ho, perquè entenem que és un atac molt greu a una empresa que tenim 10 treballadors i que ens dona de menjar a la nostra família i a totes aquestes altres famílies, i sobretot perquè considerem que és un atac a la democràcia, perquè nosaltres, des de que vam prendre la decisió, cada trimestre hem anat informant l'Agència Tributària Catalana, hem presentat els impostos, hem presentat comprovants de transferències, inicialment transferències que anaven a l'Agència Tributària Catalana. A partir del 2013, en assabentar-nos que els diners anaven a Espanya igualment, i nosaltres volíem que els impostos fruits del nostre esforç i dels nostres treballadors revertissin a la nostra societat, el que vam fer va ser començar a repartir els impostos directament a escoles, associacions, fundacions, i llavors el que fèiem era trimestralment informar a l'Agència Tributària Catalana d'on havíem fet aquests ingressos, amb els respectius comprovants i explicacions. I també a l'Agència Tributària li demanàvem que si en algun moment creien que el que fèiem no era democràtic o no era correcte, que ens ho argumentéssim i que nosaltres corregiríem, perquè nosaltres el que volíem ser era una família que complís amb els seus deures, però sempre amb els seus drets segons el que ens permetia l'Estatut esmentat abans. Pel que fa a la Hisenda espanyola, doncs a partir del segon trimestre del 2013 ja no la vam informar, ho havíem fet inicialment, explicant-li la nostra decisió, i ens hem limitat a contestar algun requeriment que hem rebut, d'algun impost o d'algun paper no presentat, i nosaltres sempre hem contestat en la mateixa línia, que si tenien alguna pregunta respecte a la nostra empresa, que s'adrecessin a l'Agència Tributària Catalana, que era l'agència que ara per ara, i mentre no siguem una república, doncs no deixa de ser una sucursal de l'espanyola, i que per tant nosaltres no teníem res més a dir, i que si consideraven que no actuàvem correctament, doncs que també que ens ho argumentessin i que ens ho diguessin, i nosaltres rectificaríem si creiem que realment no fèiem les coses ben fetes. Llavors, aquesta és la situació. Entenem que hem actuat correctament, seguirem actuant com pensem, és un dalt a baix econòmic, és a dir, tot i ser una empresa petiteta, per nosaltres els moviments econòmics són molt importants, i el fet de tenir els comptes bloquejats doncs ens toca els nassos. Però bé, pensem que no és moment d'arrugar-nos. Nosaltres esperem que en aquesta setmana el tema se solucioni, ja sigui l'Agència Tributària, que ja li han fet un requeriment, o a l'Agència Espanyola, i si no se soluciona, doncs bé, la setmana que ve nosaltres presentarem els impostos com hem fet sempre a l'Agència Tributària Catalana, però ho farem amb un nou NIF català, que serà el A000001, i amb la voluntat de poder seguir treballant. Si no podem treballar com a empresa espanyola, doncs haurem de treballar com a empresa republicana. Res més, esperem el vostre suport i que ens ajudeu a difondre aquest vídeo per tenir el màxim de suport de la població, que realment és amb qui veritablement confiem. Gràcies i visca la República.